més, benvinguts a la Sala Caché, on podeu gaudir dels millors concerts en viu i en directe. Avui tenim el grup Eibach. Bona tarda. Bona tarda. D'on surt el nom Eibach? Doncs no té gaire secret, és les inicials de Eiza i Bernat Compte. I és això, simplement. Quin tipus de música feu? Bueno, diuen que fem noves músiques contemporànies. Sempre normalment s'intenta etiquetar la gent. La veritat és que nosaltres fem el que volem. I bueno, seria això, les noves músiques etèries. Bàsicament fem música tranquil·la i hi fiquem el que volem. No? Fiquem una mica de folk, una mica de rock, una mica de tot, no? Depèn del tema. No? Som lliures, fem una mica el que volem. No? Quina formació porteu? Bueno, és el que veus, és la cantant, el mestre de les màquines i guitarres i contrabaix. Normalment és això. Estem molt contents amb la incorporació del Manolo, que fins ara, el contrabaix fins ara érem els dos només, i estem supercontents de poder tenir el contrabaix amb nosaltres ja. Sí, sí, amb aquest crac. Thank you.
Teniu algun disc a la venda o esteu fent algun disc? Sí, tenim un disc a la venda que es diu Espurnes d'Ànima, editat amb Pickup i també amb un segell francès que es diu Pricos No Venir. I bueno, pròximes dates, ara bueno, tenim la pròxima data que és avui, i llavors el 18 de març estem a l'Auditori de Cultura, és a l'Auditori de Cultura? De Girona. Cultura, que és on allà on farem la presentació així és una mica xula del nostre primer disc, Espurnes d'Ànima, amb un espectacle que es diu Començant el silenci, hi haurà doncs, col·laboracions especials també i sorpresetes que esperem doncs, que les puguem portar a terme de la manera doncs, que surti millor, no? Sí, serà la presentació oficial del disc. Aquí a Girona, sí, bueno, passant per aquí també, però allà, doncs mira, estem a l'Auditori de la Casa de Cultura, és el Josep Viader, el 18 de març. Sembla Girona per venir a tocar? A mi em sembla perfecte, sempre és un plaer venir a aquest tipus de sales. Sí, sí, a mi també, a més que m'agrada molt Girona, vull dir que... Fantàstic, ens quedava venir a tocar aquí. A més nosaltres som d'aquí i bueno, teníem moltes ganes, moltes. És el primer concert a Girona, no? Que nosaltres hem estat presentant-lo més en altres llocs i ara toca Girona, no? Per fi, no? A terra. Sí, a terra, exacte. Doncs bé, aquesta tarda amb nosaltres, Eivac, aquí, a la Sala Caché. No us ho podeu perdre. Adeu!